Xarxa AccessCat, la xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans d'educació i cultura, Generalitat de Catalunya. Les pinzellades d'AccessCat, el 6x15 de 2026. Com subtitular un vídeo. Marta Brescia, grup de recerca Tradilex, Universitat Pompeu Fabra. Benvinguts a aquest capítol de les pinzellades d'AccessCat, on aprendrem a crear el primer fitxer de subtítols professionals d'una manera pràctica i eficient i farem servir el programa lliure Subtitle Edit. Si voleu entendre millor què és, per a què i per a qui serveix la subtitulació, us recomano molt el vídeo de la meva companya Blanca Àrias, que es va incloure en un capítol anterior d'aquestes pinzellades i que trobareu també a la web d'AccessCat. Avui partirem d'aquesta base teòrica i anirem directes a la pràctica. Pel que fa a programaris gratuïts, n'hi ha uns quants, però els més coneguts són IGSub i Subtitle Edit. IGSub és compatible amb Windows, Linux i Macs, que això és bo, però el problema és que està una mica desactualitzat. És a dir, no rep actualitzacions regulars. I això el que passa és que la darrera versió disponible presenta problemes amb versions recents del sistema operatiu de Mac. Després tenim també opcions que existeixen només en línia, és a dir, a la web, com ara el programa Subtitle Horse. En aquest cas no hi ha problemes de compatibilitat. És cert que és bastant intuïtiva la interfície i disposa de tutorials i documentació a la web, però limita el treball a només un màxim de 3 arxius a la seva versió gratuïta. Subtitle Edit és, diguéssim, el rei del món del subtitulat gratuït i ofereix una eina bastant professional que té una ona d'àudio, que serà fonamental per fer uns subtítols professionals. L'únic problema, diguéssim, és que només és compatible amb Windows i amb Linux, tot i que recentment han creat una versió online d'aquesta eina. Abans d'obrir el programa, hem de tenir en compte les 3 regles, diguéssim, principals perquè un espectador pugui llegir correctament sense estressar-se i gaudir de la imatge a la vegada. Primer tenim la llargada, és a dir, hem de respectar un màxim de 2 línies per subtítol. Cada línia normalment té 35 fins a 42 caràcters. Després tenim la velocitat, és a dir, el límit de caràcters per segon, que la ficarem en 15 caràcters per segon. I per últim tenim el temps. Un subtítol ha de romandre a la pantalla entre un segon com a mínim i 7 com a màxim. Per controlar tot això, ens fixarem en aquesta imatge a la dreta del PowerPoint, que és una captura de pantalla de la interfície del programa, de Subtitle Edit, on veiem els subtítols, veiem la ona d'àudio, que serà la nostra clau, ja que ens permetrà veure la veu i saber on comença i acaba cada frase, cada subtítol. Ens posem ara mans a l'obra i el primer pas serà descarregar el programari Subtitle Edit. És molt fàcil, només cal cercar Subtitle Edit, descarregar al nostre navegador i jo us recomano que feu la descàrrega des de GitHub, perquè en aquesta plataforma trobarem totes les versions oficials del programari. Baixem el fitxer corresponent al nostre sistema operatiu, l'obrim, el desem i seguim els passos bàsics a l'assistent d'instal·lació del programari al nostre ordinador. Una vegada que hem descarregat el programa, podrem començar amb la nostra tasca. Primer haurem d'obrir el vídeo al Subtitle Edit i automàticament es generarà la ona d'àudio a la part inferior de la pantalla. Després, fent servir el ratolí,
crearem el primer subtítol. S'obrirà una caixa temporal i escriurem el nostre subtítol en aquesta caixa. El programa, el bo que té és que assignarà automàticament el codi de temps, és a dir, d'inici i de final de cada subtítol. Després podem escoltar aquest fragment i comprovar que efectivament el subtítol encaixa en el temps corresponent. M'agradaria, a continuació, que veieu com funciona tot això i que entendreu millor com funciona la interfície d'aquest programa. Quan obrim el Subtitle Edit, tenim tres parts. Aquesta primera part a la dreta és un bloc negre on sortirà el vídeo, a baix sortirà la ona d'àudio i a l'esquerra la llista on anirem creant els subtítols. Abans de començar, un consell professional seria fer clic en la roda dentada, que és la configuració. Aquí podreu fixar els paràmetres de la regla anterior que us he donat, és a dir, el màxim de caràcters per línia, la velocitat de lectura i més coses. Una vegada que ja ho tenim configurat correctament, farem clic en OK i es guardaran els canvis. Ara ja podem afegir el nostre vídeo. Hem d'anar a Vídeo, Open Video File i carregarem el vídeo des del nostre ordinador. Una vegada estigui carregat, apareixerà la ona d'àudio que comentaven a la part inferior. Ara crearem el nostre primer subtítol arrossegant el ratolí en la part de la onada, fem clic en Enter o Intro i es crearà el primer subtítol, que és la part vermella que veiem a la ona d'àudio. Escrivim el nostre text, que correspondrà amb el subtítol, en la caixeta i ja apareix a la llista. Podem mirar la duració, el total de caràcters per línia i el podem reproduir per comprovar que sigui correcte. En aquest cas, ajustarem una mica al principi i al final del subtítol perquè quadri millor amb la veu de l'àudio. I això és bàsicament com crear subtítol. Podem continuar creant un segon subtítol de la mateixa manera, amb el ratolí, escrivint el text, tindrem el nostre arxiu complet que podem visualitzar tantes vegades com vulguem. Pel que fa al control de qualitat, és a dir, com comprovem que els nostres subtítols són correctes, el bo que té el programa és que identifica automàticament els errors de lectura i ens ho mostra amb diferents colors que veurem ara en el programa. Bàsicament, el que hem de prestar més atenció és el color vermell, que indica que el text és massa llarg o que va massa ràpid i no es pot llegir correctament. Una vegada, quan ja hem acabat de crear tots els subtítols, el que podem fer és guardar i exportar el nostre arxiu de subtítols, que n'hi ha dues maneres. La primera seria un arxiu de subtítols extern i la segona seria subtítols incrustats. Aquí ara veurem els dos tipus d'errors que podem trobar en un vídeo. Tenim marcat en color vermell al programa el primer problema, que serà... No sé per què no funciona el vídeo, perdó. El primer problema, que és un problema de la línia és massa llarga, és a dir, tenim massa caràcters en una línia. Com ho solucionem? El que hem de fer és reduir, fer dues línies de text. En aquest cas, l'únic que hem de fer és partir el subtítol respectant les unitats de gramaticals i ja estaria arreglat. O sigui, ja es veu un subtítol amb dues línies sense problemes. Després, el segon problema és que aquest subtítol és massa curt, és a dir, no tenim temps suficient per llegir el subtítol. El que hem de fer és arreglar a la ona d'àudio la llargada del subtítol en qüestió. Per últim, volem guardar el nostre vídeo perquè ja ho tenim acabat. Com ho fem? Anem a File,
a Save As i aquí tindrem diferents opcions de tipus d'arxiu per guardar el nostre subtítol. Jo sempre recomano fer servir SRT, ja que és el format més comú i ens permetrà canviar o editar subtítols posteriorment si ho necessitem. Una altra manera seria anar a Vídeo, Open, Generate Video with Burning Subtitles, que vol dir bàsicament generar un vídeo amb els subtítols incrustats, i aquí el que farem serà crear un vídeo on els subtítols estaran cremats en el nostre vídeo. Aquí podem seleccionar el tipus de font, el color de text, etc. I generem el vídeo. Us aviso que això pot trigar una mica, ja que el programari necessita temps per fer això. Bueno, això és tot. Moltes gràcies. Aquesta activitat ha rebut el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya i us desitjo que tingueu molta sort si proveu a fer els vostres subtítols. Gràcies. Finançament. Xarxa AccessCat. Aquesta presentació forma part de les activitats de la xarxa AccessCat, que té el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya, amb el codi 2025 XARDI 00001. Aquest document està subjecte a una llicència Creative Commons de reconeixement no comercial sense obra derivada 4.0 internacional. Aquest document reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya. Contacte. Web de la xarxa AccessCat. https://accesscat.net/. Correu electrònic. xarxa.accesscat@uab.cat. Xarxa X. @xarxaaccesscat. LinkedIn. xarxa_AccessCat. Subscriu-te al butlletí de la xarxa AccessCat mitjançant el QR a la part inferior dreta de la pantalla. Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura.